A veure, jo us explicaré la història d'un nen, o el conte d'un nen que va tornar a somiar. Bé, amics, jo sóc en Marc i estic molt i molt content. De fet, no m'ho acabo de creure, però ja sóc a casa. Però potser que comenci pel començament. Feia uns quants dies que estava molt i molt cansat. Els pares em van dur al metge. D'ençà d'aquell dia només feien que atabalar-me. Proves per aquí, proves per allà, ara un medicament, ara un altre... Fins que un dia el metge ens va dir que havia d'ingressar a l'hospital. Jo no m'ho podia creure, tancat entre aquelles quatre parets. Què faria jo sense veure els meus amics de l'escola? Sense poder anar en bicicleta, sense jugar a futbol, sense poder anar a la muntanya i fer volar el meu estel de colors. Però el dia va arribar i allà era jo. Els metges i les infermeres eren molt simpàtics. El pare i la mare m'havien comprat una Game Boy i uns quants llibres per entretenir-me i passar aquella estona que em venia després del tractament amb aquells marejos que jo tenia. El dia que esperava amb més il·lusió era el dimecres, perquè allà, a la sala de jocs, arribava un noi disfressat de pallasso. Duia uns pantalons verds, un frac de color groc lloro, amb tot de topets de colors, una perruca taronja, uns sabatots enormes i un nas de color vermell. I arribava fent grans passes amb la guitarra per sota el braç. Ens cantava cançons, ens explicava històries, acudits, ens feia trucs de màgia, ens feia passar realment una bona estona. Un dia va portar una ampolleta de bombolles de sabó i ens va dir: "Mireu, aquesta ampolleta és l'ampolleta dels somnis." Me la va regalar el meu avi i em va dir: "Imagina't el que més desitges. Bufes dins de la bombolla de sabó i quan la vegis esclatar, el somni serà complet." Què, nois, esteu preparats? Tots vam dir: "Sí!" Doncs au, ens anem al país dels somnis, però abans de tot farem una cosa. I va treure un gros plomall de la seva butxaca i va dir: "Fora teranyines, fora avorriment i fora tot el que no ens faci falta." I ens va passar aquell plomall per sobre dels caps. Flop, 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 flop. I ara, nois, tots preparats. Mans al front, ulls tancats i a imaginar el que més desitgeu. Jo vaig tancar els ulls. Volia ser amb els meus amics de l'escola. I allà hi eren. El Joan, la Martina, la Núria, en Josep, tots allà al meu voltant, picant-me copets a l'esquena. "Què, Marc, com estàs?" I jo: "Pues la mar de bé, sense teranyines ni pols al cap." Ells em van entendre de seguida i tots plegats ens van posar a riure. I vinga, fent-ho pessigolles i rodolant per terra. I allà era jo, amb els meus amics, sota un cel blau i ple de llum. En Sergi ens va dir: "Vinga, nois, obriu els ulls i agafem les bombolles de sabó." Tots vam sucar i vam ficar el nostre somni en aquella bombolla. Plas! Quan va petar vaig sentir no sé què en el meu cor. "Somni a complert", va dir en Sergi. "Piquem les mans, clap, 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 clap." Que contents estàvem. De sobte, per això en Sergi va canviar la seva cara. Semblava un xic trist i ens va dir: "Ho sento, nois, però m'hauré d'anar uns quants dies. Hi ha altres nens que em necessiten. Però què us deixo? Les ampolles, les bombolles de somnis i el plomall." I va marxar fent anar els seus braços amb els seus guants blancs. De fet, només feia un dia i ja el trobava a faltar. Tot decidit, me'n vaig anar a la sala de jocs, vaig obrir l'armariet i vaig agafar les bombolles de sabó i el plomall. I assegut en el meu llit, vaig començar
a fent el plomall sobre el meu cervellet. Tot seguit, mans al front, ulls tancats... I allà era jo, lliscant, muntanya avall, amb la meva bicicleta. No parava d'accelerar-me. Al final de tot, hi havia la casa dels avis. L'avi i l'àvia m'estaven fent senyals amb el braç. De sobte vaig frenar. I l'àvia em va dir, au, Marc, vine! Acabo de fer un pastís que estarà per llepar-s'hi els dits. Me'n vaig prendre un bon tall i un glots de llet ben fresca. Que bo que estava. Marc, em va dir l'avi, agafa el cistell, que anirem a buscar els ous de les gallines i potser el vedell ja ha nascut. Vaig agafar el cistell i em vaig anar cap al corral. Però vaig sentir un sorollet a l'estable. M'hi vaig acostar i allà, per entremig de la porta, vaig veure que el vedell ja havia nascut. Li estava donant copets a la panxa a la mare, mentre xuclava les primeres gotetes de llet i mentrestant remenava la cuva. Que bonic que era! M'hi vaig ajupir al costat i el vaig acariciar. De cop i volta vaig sentir la mà de l'avi. Ens vam mirar i ens vam fer una rialla. Llavors vaig sentir la porta de la meva habitació. Era la mare. Què fas, Marc? Aquí, mare, estic construint somnis. Vols que te n'ensenyi? La mare em va dir que sí i li vaig ensenyar com es feia. Primerament vaig ficar el meu somni dins la bombolla. I el vaig deixar anar per la finestra. Es anava gronxant, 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 fins que va esclatar. De fet, no vaig estar gaires dies a l'hospital, perquè cada dia em trobava més i més bé. Però no només jo, sinó tots els meus companys. Els metges i les infermeres ens animaven a fer bombolles de sabó. I aquest va ser el meu darrer somni. No em va fer falta fer servir el plomall, perquè el meu cap era ple de llum. Mans al front, ulls tancats... I allà era, a la platja, al costat on trenca la onada, corrent, fent anar el meu estel de colors. I els pares em deien, Marc, amunt, més amunt! I jo deixava anar la corda i l'estel pujava, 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 més amunt dels núvols, més amunt de l'arc de Sant Martí. I jo em sentia lliure i tan fort com ell. De sobte vaig sentir la porta. Vaig obrir els ulls, però no vaig deixar de fer la bombolla de sabó. Era el metge, es va acostar al meu llit i em va dir, saps què, Marc? Avui ja podràs tornar a casa. T'haurem de fer alguna prova que una altra, però el pitjor ja ha passat. I sabeu què? Quan vaig tornar cap a casa, vam anar a la platja. I tot va ser tal i com ho havia pensat. De fet, mentre era allà, jo sabia que els somnis eren meus i que mai no me'ls perdria ningú. Sabeu? Cada vegada m'agrada més somiar. I com més somio, més veig que les coses poden succeir com jo vull. I tot gràcies a aquell noi, en Sergi, que venia de tant en tant i feia servir una seva part del temps per a distreure'ns. Sabeu què? Quan sigui gran, seré pallasso i regalaré somnis i somriures a la gent.